València és ja un referent internacional en sostenibilitat. Una ciutat amb capacitat per a orientar les agendes polítiques, econòmiques, socials i ambientals cap als objectius de desenvolupament de l'Agenda 2030. En el marc d'aquest compromís, arranca l'Estratègia de Turisme Sostenible València 2030. Un ambiciós projecte basat en la participació de tots els actors de la ciutat que ens permetrà avançar en el compliment dels 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible a través d'un exhaustiu sistema d'indicadors. Les conseqüències presents i futures de la crisi sanitària i la situació d'emergència climàtica fan obligatori que governs, empreses i ciutadans passem a l'acció. Per això, València ha decidit emprendre la missió més eficaç per a combatre el canvi climàtic, convertir-se en una ciutat neutra en carboni. El turisme serà un sector clau que contribuïsca activament a aquest model de ciutat. Pel seu caràcter transversal i el seu gran efecte multiplicador, pot i ha de ser part de la solució per a la nostra societat. I ja hem donat els primers passos. València ha sigut la primera ciutat a calcular i certificar l'empremta de carboni de l'activitat turística. Aplicant un sistema digital innovador, s'ha pogut determinar amb exactitud les emissions totals i de cada un dels components, informació imprescindible per a definir accions de reducció i compensació. Aquest sistema de mesurament ha sigut aplicat a escala individual, com a projecte pilot, per mitjà d'etiquetes intel·ligents, de manera que cada actor puga determinar, certificar i comunicar la seva empremta en temps real, així com les mesures aplicades en matèria de salut i seguretat. Per mitjà d'aquest complet sistema, València es compromet a implementar accions reals, efectives. Perquè un destí neutre en carboni afavoreix la qualitat de vida en la ciutat, una economia local més sostenible i la conservació dels ecosistemes naturals. Suposa l'estalvi de costos per a les empreses, tant al redissenyar processos com al reduir el consum de recursos, i permet que els ciutadans i visitants gaudeixin d'un entorn més sostenible, segur i saludable. Un projecte impulsat per l'Ajuntament de València i que desenvolupen les fundacions Visit València i Aigües de València Global Òmnium.